Ok, Sandruki. Ya tienes el paracaídas plegado. Estás arribant aquí en diagonal només per assegurar 90 graus a la dreta i sus és un marc. Pensant que és suficient, si és que no cal problema. Mira, fes una cosa. Ja, perquè si problemes la costa és una mica de dreta, si problemes de costat, si és una mica de dreta apuntant per un instant de l'observatori. Una mica més de dreta, inclús que si prova una mica més de costat. Vale. Saps si tu mateix, a veure si entres tu fins una mica enèrgics, amb carinyo, per recordar que l'altre sent més lent, a veure si entres tu fins a aconseguir la castrat de 5 graus quan tu vulguis. Encara t'ho deixo una mica més marcat, eh? Tu para'l, para'l, para'l així bé. I va, el tu descanto i un torre. Comença, frena, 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 mans a dalt. Va, comença, va, frena, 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 mans a dalt. I esperem, esperem, encara no, encara no. Ara comença a frenar més, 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 mans a dalt a saco. I espera-la, espera-la. Ara comença a frenar més, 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 mans a dalt a saco. Ai, sí o no? Va, el sol és la més complicada que estem a maniobra, eh? Vull dir que si vols, torna-te a fer tu sol. També que a mesura que anaves fent dofins anava girant sense voler cap a l'esquerra, vale? No hi ha cap problema, escolta, abans m'has apostat també un 360 cap a cada costat. Va, dos 360 cap al mateix costat, entre què? Mira per on estàs mirant i tens que acabar mirant en aquesta direcció. Un, dos, tres, ja. Cap al mateix costat.
mentre a límits, amb el meu color mental, anant comptant aquí un cocodril o dos cocodrilos, vale? Però mentre el límit pensa que de 20 a 25 segons és correcte, però un per puntuació de procés quasi 20 complets. I ara, estàs molt signal de matí, no fot res de vent enlloc, digues puta, espera, aguanta, vale? Per entrar, sigueu una mica així, realment és una mica de llevar, però no sabem el que és, és quasi res. Thank you.
entendéis algo? ¿Algo digo algo? No, es que pensaba que por lo visto, Joan, ya está.